Pues bé, ja estem un any més en els Premis de la Ribera. Este any la tercera edició, però a mi la primera, així que és una gala molt emocionant. Bueno, bé, contar que la gala va ser un gran èxit perquè anem a tindre una assistència de quasi més de 400 persones i que va haver tot tipus de premis, pues, iniciativa social, de turisme, d'economia. Bé, pues van a ser uns 16 premis i jo crec que va ser una gala molt concurrida i molt emocionant. En aquestes gales pues, el que intentem és donar veu, ¿vale?, a les localitats de la comarca d'una forma més personalitzada. Així que bueno, espero que tots gaudim d'esta gala i que siga un èxit més. Venim de celebrar la tercera edició dels premis del periòdico d'aquí, de la Ribera Alta i la Ribera Baixa. És un superhonor haver celebrat aquest acte tan important que ha reunit a les dues comarques valencianes al magatzem de Ribera de Carcaixent. Agrair en primer lloc a Carolina Almiñana, l'alcaldessa, i a l'equip de govern d'este municipi de la Ribera Alta. I com no hem reconegut a persones, entitats, associacions, col·lectius, empreses, comerços, institucions que destaquen pel seu treball a favor d'una comarca o de dues comarques que tinguin un futur millor. En aquests actes reunim a la societat de la Ribera Alta i la Ribera Baixa, raonem, parlem, s'escoltem, que és algo molt important, i lògicament premiem el treball tan important que fan tantes persones. I com diu el nostre eslògan, fem poble i fem comarca. Estem molt contents, molt satisfets des del grup El Periódico d'aquí, que va néixer l'any 2010, i continuarem fent poble i fent comarca a la Ribera Alta, a la Ribera Baixa i allà en totes les comarques on tenim presència en paper.